del president Artur Mas. És la primera vegada que Carles Puigdemont entra presenteu armes de la Generalitat ara com a president investit i prendrà possessió oficialment del càrrec. Benvingut al Palau de la Generalitat. La formació d'honor dels Mossos d'Esquadra a les seves ordres. Si vol passar revista. Endavant. I ara sí, passa revista a la formació dels Mossos d'Esquadra, aquesta formació de gala. Avui hi ha un ampli desplegament aquí a la plaça de Sant Jaume, on hi ha moltíssima gent a fora, ja començant a acostar-se per seguir aquesta presa de possessió. La Guàrdia d'Honor per les seves ordres. Gràcies. Descanseu armes. Ara. La seva esposa. I seguirà, com dèiem, fins a saludar el fins ara president Artur Mas, on es reunirà dins del despatx del president. Faran aquest traspàs de carteres, aquest relleu en el despatx. Es reuniran durant uns minuts per acabar de concretar. I després, quan siguin les 7 en punt de la tarda, aleshores sí, hi haurà aquest acte de presa de possessió com a president de la Generalitat. El número 130 serà un acte solemne al noble Saló Sant Jordi d'aquest Palau de la Generalitat. Un acte que començarà amb una breu intervenció d'Artur Mas, fins ara president. Després, la presidenta Carme Forcadell farà una lectura del decret d'anomenament i també de la fórmula de promesa del càrrec, i després serà quan podrem escoltar per primer cop Carles Puigdemont fent un primer discurs de cloenda. És en aquest acte quan hi haurà aquest relleu també simbòlic amb l'entrega del medalló de president de la Generalitat. Passarà d'Artur Mas, el president número 129, cap al nou president de la Generalitat. I després del primer discurs de cloenda, veiem ara com si rep president Artur Mas, l'esposa d'Artur Mas, Helena Rakosnik. I tot seguit, com dèiem, entraran dins del despatx del president de la Generalitat. Un acte que acabarà finalment amb el cant dels segadors.